invisible material para soñar. Y esta historia es tan vieja como la humanidad. Siempre busca aquello que te haga despertar del sueño de las horas que pasan sin más. Todo el mundo busca su aguja en el pajar. Tú eres el límite de mi soledad. Para ti siempre es pronto y me canso de esperar. Decídete de una vez. Ahora es un momento que no inventé. Encontrándome esperando algún motivo contra el desespero. Atrapado en el prado, refugiado en el granero, encontrándome esperando algún motivo contra el desespero. Bé, després d'aquesta primera mostra de suport, a part de les que ja són evidents que heu vingut tots, falta gent, sí, i què? I els que som aquí, sí o no? Som els millors. Ens falta gent, ens falta molta gent, gent dels pròlegs, gent que ha participat, que va vindre ja a les Mandies el dia 2, que es va fer l'oficial, el dia 3 vam fer una cosa molt rara, que va estar bé, però molt curiosa, no us ho podeu ni imaginar. Hi havia dos escriptors reals, de llibres d'aquells així, de llibres de novel·les, com es deia el primer? La Butragueño, la Laura Butragueño, presentava La luz en tus tinieblas o mis tinieblas? Les tuyes. És igual. Bueno, el llibre es deia així. I després hi havia un altre que no me'n recordo el nom, però també, escolta, pintava de bé, i dic, reserva-me'n un per quan tingui diners. Están grabando, tío. Ah, és veritat. Que los hippies te vas a pegar. No és hippies, era modernillo. Bueno, això després pot portar a editar, no? Vale, portar a pegar. Després va vindre nosaltres i ens va sobtar una cosa, que hi havia dues noies del teatre, de l'aula de teatre, que cada novel·la, eren dues, primera novel·la, La luz en mis tinieblas, i sortien les dues noies imitant o fent un paratge d'aquella novel·la. A l'altra novel·la torna a passar el mateix, un altre paratge. Arribem nosaltres i ningú va fer cap... I no va fer ni així, saps? I em diu la noia, escolta, que si m'ho haguessis dit, que ho faig així. Mira, molado un montón, Sí. Ahí los tíos fent així. Vinagreta. Se me vuelve con la cuerda. La cosa que va ser molt curiós, que recomano també, com es diuen ells? Els Hormigón. Mundo Hormigón. També donar les gràcies amb ells, les Mandies i evidentment aquí al Dau. El dia 23 presentem també el Rebafaves, no ens cansem, i serà el mateix rotllo que aquí. No perquè sigui el Dau és més desenfadat, és més guai, no. El Dau Rebafaves amb Roc i companyia, que es vagin calçant, perquè en tenim unes quantes de preparades. No us ho perdeu, perquè en allà sonaran tots els discos que ens agraden a nosaltres, aquells que estan a primera fila, con la A, la M, bueno, és igual. Els que sonen molt, l'altre dia vam anar-hi a portar llibres i sonava Manel. Dic, ja podria sonar un altre grup, però no, Manel. I obro la ràdio i no paro de sentir Manel, però és igual. Sort que ara hi ha els altres que han apagat durant un any, és igual. Com veieu, la música, el llibre va molt lligat.
Nosaltres per fer el llibre hem necessitat música, sempre. Déu hi ajuda. Déu hi... Fuera! Fuera! Un altre de Manel, i m'és igual que sigui del company de la Ruth. Aquí anem a hòsties, Per favor, home. I el soldadet. Nosaltres també tenim una banda sonora de les vinagretes, no l'hem portada. Evidentment falta un component del grup, ells els tontos de la guitarra, un grup de música, i ells van fer la BCO, banda sonora original. Magnífica. O sigui, ella ara no ens farà cap tros, perquè no ho farà, però la tenim, i la tenim al grup. Al Facebook, no? També Sí, a tot arreu, i al blog també sortirà, a la www.blogspot.com, perquè veieu que no només hem anat a demanar diners, a pidolar, això és molt maco. Quan estàvem amb els 40 dies, ben poca gent ho sabrà, vam anar pel centre, ell i jo, un dia de pluja, abans de ploure. Ara ve el moment, Estava groc el cel. Estava groguenc, feia aquell de dir, hi ha un incendi? No, està a punt de caure una tormenta, I nosaltres, amb uns paperets, feliços, més que la Heidi, anant pel centre de Mataró, dient, som autors, volem finançament. Aquí surt, en el còmic surt, com anàvem a pidolar, i la gent ens va tractar d'indigents, és poc. Hi havia una noia, tenim de fer-ho, allà al carrer Montserrat, al costat del celler, com es diu aquell celler? Una botiga de nens, que és com de que fa cantonada, que és molt gran, d'acord? Quan hi aneu allà, digueu gràcies, gràcies per tractar-los tan bé. Quan vam entrar i vam dir, estava a l'altra punta, ella, com d'aquí, on està l'Isabel, la noia d'ulleres, estaven allà. I li diem, senyora, ella ja va, ella és joveneta, bueno, joveneta no, perdona, bueno, és igual, sí, era molt jove, perdoneu, perquè aquí hi ha algunes franges d'edat que aquí perillaria la nostra integritat. Va vindre, un pètol molt guai, saps aquelles noies que els agrada vendre per nens? Som-hi. Clar, nosaltres ja no som nens, i ens va vindre amb el seu pas, perquè va tardar com 10 minuts, i li diem, mira, que estem financiant el llibre a través de Verkami, tot això, molt xorroteres, és la nova aposta del futur. No ens interessa. Sí, jo ara perquè estic creient. Exacte. Dic, no, però és que l'àvia Remei també ens farà un pròleg. No ens interessa. T'ho juro, jo vaig flipar amb aquella dona. Si la voleu conèixer, estan allà, al carrer Montserrat, al davant del Birmax, la botiga aquella que fa cantonada. O una altra molt bona. És que m'agrada molt explicar aquestes anècdotes perquè són molt... A mi, si més no, ara m'ho agafo rient. Si no ho haguéssim aconseguit, cale borró que torna. Al carrer de les botigues del Drac, aquella botiga meravellosa que s'emprenyen quan vas a comprar al davant, sí, un dia vaig entrar amb la bossa del... com es diu la botiga? Daily Price. Vaig anar al Daily Price amb en Jonathan, ben aventurat i ben home que vindrà a cantar d'aquí uns breus instants, no patiu que acabaré jo a la xerrera, però és que porto un cafè que m'ha fet la Ruth massa llarg, i és un no parar. La cosa que aquella botiga vam anar a comprar, a vegades va comprar coses de segona mà, que vols fer-hi, saps? I en Jonathan coneix el senyor del Drac, i vam dir, jo també el coneixia. Vam entrar, i a la porta fa... perquè és un home així. Gravo això. És un home així. Aquí no entreu amb aquesta bossa. Bueno, la cosa, aquesta era l'anècdota. Aquest era el carrer on nosaltres vam anar a demanar diners, vam anar baixant, i hi ha moltes botigues autèntiques aquí a Mataró Centre, i ens n'hem adonat. Nosaltres sempre les passem de llarg, però aquell dia vam parar cada una. Hi havia una que entrem, ja va començar a mig ploure, no duíem paraigua nosaltres, a la senyora li sobraven 40 paraigües a la botiga, de les senyores grans que es deixen paraigües, que és molt comú, i ens diu, què voleu? Allò venien làmperes, la botiga que venien làmperes, sapigueu que és ella. És una dona bastant curiosa, ja està molt entrada en edat, sembla aquelles Tina Turners de 80 anys, però sembla que és 60, apretada, una cosa d'una cura, hòstia santa, no cal, senyora, no cal. La cosa, que ara m'embranco, això, te'n recordes, no, aquella senyora? Ma mare! Ma mare, aquella senyora. Un dia anirem a buscar-la, anirem a buscar, i li aniràs a cantar el Boig per tu amb ella, ja t'ho dic ara. Doncs vam entrar i ens van fer el mateix, no ens interessa. Teníeu tot material cap gros en allà,
Dic, no, que és micromecenatge, que és Verkami, hosti, que mola molt, que està al Tecnocampus. La senyora jo crec que no sap que encara existeix el Tecnocampus. Comencem per aquí. I l'anem nosaltres, que estan en Verkami, que tot això, la senyora ens va donar... Quan ens va donar? 2 euros. 2 euros. L'últim de dir que em Però la caixa va fer, toca. Exacte. 2 euros para que compréis algo y no te lo veis. Ens va dir... Gastaban en algo bueno. Y don Simón, yo no quiero ver entrar en el Mercadona porque... Sí, perquè ens havíem vistos d'allà abans, per això no ens volien donar res. No, la cosa que... I la botiga de cuina aquella que vam entrar i va dir això no ens interessa. Que pari tothom ara mateix, perquè això és per explicar, per favor. Baixant més a baix d'aquesta botiga de les làmperes, d'aquesta senyora amb entrada d'edat apretada així amb una cua, a mà esquerra hi ha una botiga de plantes, doncs una mica més amunt, un pèl més amunt hi ha una botiga de cuina, d'estris de cuina. Si jo tinc la botiga de làmperes, ja entendrem làmperes. Si jo tinc una botiga de, jo què sé, el que vulgueu, ja entendrem el jo què sé. En aquell cas era de cuina. Entrem i diem, mira, és per... Com vosaltres teniu la botiga de cuina, podeu sortir amb els agraïments, fantàstics, no sé si ho heu vist, però fantàstic. Ells no ho havien vist, per això no van voler. La cosa que diu... No, és que jo no hi entenc de cuina. Dic, perdoni. Dic, que acabo d'entrar en una botiga de cuina. O sigui, venen estris de cuina, venen peladors, ratlladors, unes coses, i modernes. Jo quan tinc una casa, Marta, allà, apunta, llista de bodes, allà. Perquè aquella senyora no hi entén una merda, però era de decoració. Bueno, la cosa que ens va dir això, no ens va donar res amb l'excusa de 2 punts. Que el seu fill estava a l'atur. O era el seu fill que treballava? No, el seu fill estava a l'atur i la nòvia també. I la de nòvia també, i dius, i què? ¿Y qué importa la novia? Si está Yo tengo una novia, muérete, da igual. Yo no te voy a dar de comer. Que s'apanyin, no? Per això són uns fills que s'independitzen, que tenen un d'això. Què carai? Potser viu amb ells i potser el sent tot el dia. Deuen viure junts i deuen fer una comuna virtual allà entre Facebooks i internets i Twitters. Me voy a la ducha, no tengo dinero, ¿vale? Doncs la cosa, aquesta senyora no ens va donar res dient això, que no hi entenia de cuina. Ja ho sabeu, si voleu una dona experta en cuina, aquella dona no. Recordeu que és més avall de les làmperes, a mà esquerra. Un altre que ens va fer gràcia va ser el mateix carrer, és que aquell carrer va donar per bo. Aquell carrer va estar edificado sobre un cementerio indio. Sí, jo crec que aquell és el dia que, i quan morin, el dia que morin, que tardin molts anys, ressuscitaran com aquella pel·li dels herois aquells de pedra, molarà. Hi havia altres botigues, com ara quina, per exemple. Ens vam trobar una altra... Ah, sí, al costat del Daily Price, de la botiga aquesta de segona mà, que els del trac ens deixaven entrar amb la bossa i tal i qual. I, cuidado que això fa mal. Una altra noia, també que venia estris de tot tipus, però també de cuina, de ventades, coses maques, fashion, per anar a viure independent de la família i dir, tinc un ratllador de color verd i en forma així. Vale, no ratllo mai tomàquets, però és igual, jo el tinc allà, perquè quan vingui algú i me n'ensenya. Bueno, la cosa que jo m'enrotllo molt, perdoneu, però aquesta noia molt guapa ella, marcant tot, o sigui, ho marcava tot. Llàstima del davantal, no se li veia res, però és igual, tot l'altre se li marcava tot. I ens va també convidar que ens en anéssim, que no necessitaven no volien patrocinar res. Dic, no, és que encara que sigui 50 cèntims. No, és que no tinc 50 cèntims. Ai, a la llibreria! No sé. I no tenen 50 cèntims. Sí. No, 50 menys. No, sí, 50. Va fer així, llibreria. Ens va donar un euro amb monedes de 50, en plan de repartir-lo. Un euro amb monedes de 50. No, menys. Menos? En 8 anys, si vam aconseguir 3 euros en 4 hores. Esto de pedir en el tren és rentable. Sí, la cosa que la llibreria aquesta és la nova que pràcticament s'ha obert ara a la plaça de les Treses, està al costat del bar pàrquing, ex-bar pàrquing, i anant allà també hi havia una noia, molt maca ella, i diu, jo no entenc d'això, el jefe. Vale, senyora, que només cal donar diners, home, que ets jove, no... Després tindran raó, com joves a vegades, no hi ha diners. El jefe fa...
I el jefe estava perdut, acabava de vindre de fer-se el cafè, el croissant, el brioix, tot, se'l veia tip. Però molt prim, molava aquest home. La cosa que li vam dir, ens pot oferir alguna coseta, som un llibre molt guai, ell és dibuixant del Jueves, i vam colar així. Ell és del Jueves Digital, nou talent, però no dibuixa a la revista. Dic, amb el Jueves potser... Espera, comença a remenar aquí, que no sé què remenava ja, arriba un moment que dic, aquesta cara que fa... No és d'agafar diners, és d'agafar el bitllet gros. Els de 500, perquè ja en tenia. La cosa que va, és el que diu en Rubén, va treure moltes monedetes i va fer així, com allò un bon Jan dels pastorets. I la perusilla també. Una xinxeta i un clip i una xinxeta. Ens ho va regalar tot, nosaltres feliços, i sortim a fora i ens ha donat aquest, mínim 5 euros. Nosaltres ja sí. Comencem a comptar 10, 20... És pel cartó de vino. 30... 40... que no sé quanta. Jo crec que eren 50 cèntimos. Ara, ell diu 1 euro. Ell és optimista. La cosa, després d'aquesta gira per aquest carrer, vam tirar, o sigui, vam començar pel pàrquing, i vam anar baixant, plaça Santana, ja no... Ja ni ho busquis, la Rosita ves li demanar diners, dona un xurro i tot, després vam pujar muralla amunt, haguéssim pogut fer riera, però vam fer muralla. No vam fer riera? O vam fer muralla? Vam fer muralla, vam fer riera. Això. Vam anar per la muralla, com buscant bones botigues, vam anar per la muralla, n'hi ha tantes, bueno, és igual, que la cosa vam anar seguint, i vam anar fent la ruta, resumint que en 4 o 5 hores, amb una pluja que queia, nosaltres cridant Verkami per mig del carrer, amb la pluja sota allà, sense paraigües, en plan Pretty Woman, saps? Bueno, no sé si Pretty Woman, va, és igual. Vinculat, perquè segueix sent la pel·li més vista a les teles, quan ho tornen a fer. Anava un altre cop, amb la pluja, mullats i tot plegat, anar cridant Verkami, 4 hores perseguint un somni, vam aconseguir 3 euros, la dona a les làmperes, i l'home que feia així es tocava. La veritat que tot han estat moltes aventures per aconseguir aquest llibre. Només per això es mereix vendre... Tenim 500 exemplars. Ja en donarem 100, 50, no sé quants en tenim de donar, encara no hem fet el recompte, imagina't. Però que ens quedaran uns quants, esperem que els venguem, si no quedaran pels nostres fills, nets, besnets, perquè això, 500. Saps? Per la comunió, per la segona comunió, per quan bategem el nen, per quan es casi ell, per quan el Fidel es torna a batejar, quan el tècnic es talla els cabells. Li queda bé el cabell així, li queda bé. M'agrada. Sí o no? És que em faig parlar a mi. Bé, no sé quina hora és, un moment, Primer la Ruth m'ha dit a les 11... Ui, se l'ho ja. Aquest que ha dit hosti és el... Us el presento... Sí, puc continuar parlant 2 minuts més? Rubén, et toca. Què m'he de dir? El que vulguis. Jo he parlat de totes les botigues. Estava embelesado. Em falten algunes botigues per dir? De fet va ser un dia molt intens, ens va frustrar i tot, però vam seguir lluitant, vam seguir d'això i gràcies a això